El Real Madrid es fa amb la Supercopa. El Liverpool punxa en el seu debut a la Premier. El primer doblet de Haaland amb el Manchester City. La victòria del Bayern per 1-6. El nou i renovat PSG. El Barça guanya per 6-0 Pumas i es fa amb el Gamper, les inscripcions i les palanques culers. El nou Girona i la flamant Roma de José Mourinho. Comencem! I ho fem parlant del Real Madrid, que el passat dimecres dia 10 d'agost es va fer amb la seva 5a Supercopa d'Europa davant de l'Eintracht de Frankfurt, el campió de l'Europa League, per 2-0 amb gols de David Alaba i Karim Benzema. El Madrid que comença la nova temporada oficial exactament igual com la va acabar fa 3 mesos, guanyant... comença la temporada més fort que mai. Jo crec, ja ho parlarem en un altre vídeo, que no és el favorit per guanyar aquest any la Champions ni molt menys, i poder fins i tot no és el favorit per guanyar la Lliga, però el Madrid comença guanyant, ja té el seu primer títol al Sarró. Recordeu que si el Madrid es fes amb el Mundial de Clubs, a part de la Lliga, la Supercopa, la Champions League i l'altra Supercopa, l'Espanyola, podria fer un 5-6, però recordeu que ni que estiguin dient tot això del sextete, el sextete és en any natural, és a dir, que no podria aconseguir el Madrid el sextete perquè no va guanyar la Copa del Rei, però sí que podria aconseguir 6 títols en una mateixa temporada. Toca parlar ara del debut a la Premier League. Ja ha començat la millor, per mi, lliga del món, i parlem del Liverpool, que va empatar al camp del Fulham 2-2. Deixa una gran notícia aquell partit, que és el golàs de Darwin Núñez, tot i que compta amb aquest inici del Liverpool, que ho dèiem, a un partit pot guanyar a qualsevol, però compta que el Liverpool no és un equip 100% regular a la Premier, sempre té aquests empats o derrotes puntuals contra equips de part mitja-baixa de la classificació. Compta perquè el Manchester City comença a agafar distància des de la primera jornada, i ho fa de la mà d'un Haaland en ratxa, doblet davant del West Ham en un partit molt difícil. És molt difícil jugar al camp del West Ham i li va tocar al Manchester City a la primera jornada. 0-2, doblet de Haaland, un gol 1 contra el porter i un altre de penal. Bon partit del noruec, que sembla que comença a entrar en la dinàmica d'equip del Manchester City. Ha de ser òbviament una peça clau. Jo crec sincerament que serà el pitxitxi de la Premier aquesta temporada, i que hi haurà una bonica rivalitat que està creixent. Mbappé s'ha quedat al PSG, segurament serà el millor del món, però compte amb la rivalitat a la Premier entre Haaland i Darwin Núñez, perquè aquesta temporada jo crec que seran dos dels 3-4 màxims golejadors de la Premier League. I ara toca analitzar altres resultats, com la victòria del Tottenham per 4-1, l'Everton 0, Chelsea 1, els de Tuchel comencen amb victòria gràcies a un gol de Jorginho, derrota del Manchester United compta amb Cristiano Ronaldo, i el Crystal Palace 0, Arsenal 2, bon inici dels d'Arteta. I ara toca parlar del Bayern, perquè després de la 10 de Lewandowski va començar molt i molt bé la Bundesliga, guanyant per 1-6 a l'Eintracht de Frankfurt, 0-5 a la mitja part, va ser un autèntic partidàs. Si no el vau poder veure, intenteu-lo buscar repetit, perquè ni que sigui la primera part, és un autèntic bany del Bayern de Munic, amb un molt bon Sadio Mané, que sembla que està entrant molt i molt ràpid a la dinàmica d'equip, i això és molt bo pel Bayern de Munic, trobar un nou golejador que no sigui Lewandowski. Altres resultats: el Dortmund 1, Leverkusen 0 d'aquesta primera jornada, la victòria per 3-1 del Mönchengladbach a casa davant del Hoffenheim, i la victòria al derbi de Berlín de l'Unión davant de l'Hertha per també 3-1. I ara toca parlar del nou PSG, perquè compta amb aquesta temporada. Compte. És any de Mundial, òbviament ja ho sabem que tots els jugadors a l'any de Mundial milloren i molt, volen estar al màxim nivell perquè les seves seleccions comptin amb ells, i compte perquè encara no hi és Mbappé, i personalment veig a Messi magnífic, ja va marcar
a la final de Copa i va marcar un doblet en el debut a Lliga, ja quasi ha fet més gols que els que va fer la temporada passada, i veig molt bé a Neymar. Es diu que dona gust veure'l com està jugant i entrenant, que ha pogut fer un xip, qui sap si Neymar s'ha vist reflectit en Vinícius en aquest canvi que va fer fa un parell de temporades. Així que molt de compte amb aquest PSG, que jo crec que aquest any sí opte a guanyar-ho tot. I ara toca parlar del Barça, perquè el passat diumenge, fa gairebé ja una setmana, es va fer amb el Gamper, un Gamper, per cert, que vaig poder veure en directe des del Camp Nou. D'aquí uns dies o unes setmanes, perquè ara marxaré de vacances, tindreu un blog en directe des del camp del Barça, i un Gamper que va deixar grans notícies, com el primer gol de Lewandowski i el magnífic joc que està practicant l'equip. És increïble com juga el Barça. Jo vaig passar-m'ho molt bé, ja us dic, al minut 18 el resultat ja era de 4-0, Pedri, increïble, Dembélé, el canvi que ha fet és al·lucinant, aquesta pretemporada diria que ha fet 6-7 gols, ha fet més gols que la temporada passada i l'altra juntes, i estan tots en un nivell de forma molt elevat. Va ser un plaer poder-los veure en directe. Lewandowski va guanyar l'MVP, un partit de Robert Lewandowski em va fer un com n'hagués pogut fer 3. El Barça hagués pogut golejar per molt més, perquè crec que són 3 o 4 rematats al pal. Aubameyang en perdona de clares, també en té una molt clara Lewandowski, i tinc ganes ja de veure'ls a la Lliga, però és possible que no els puguem veure a la Lliga la primera jornada, que es juga demà al Barça a les 9 al Camp Nou davant del Rayo, perquè les inscripcions s'estan retardant molt, i a una miqueta més de 24 hores pel debut del Barça a la Lliga no hi ha cap fitxatge ni cap renovat inscrit. És a dir, que pel partit de demà, ara mateix, ni Dembélé, ni Lewandowski, ni Rafinha, ni Sergi Roberto, ni Christensen, ni Kessie, ni Koundé podria Xavi comptar amb ells, i d'aquests 4 o 5 són titulars indiscutibles. Així que compte, s'haurà d'estar pendent si el Barça active en les pròximes hores la quarta palanca que pugui ajudar a les inscripcions. I ara toca parlar del Girona, perquè es deia a principi de mercat que no s'està reforçant molt i molt bé, però jo crec que sí que està fent una plantilla com per poder-se salvar, i l'analitzem ara. Els fitxatges: han fitxat a David López, l'exjugador de l'Espanyol, totalment gratis. Crec que és un gran fitxatge i et pot aportar molta experiència a la defensa i al mig del camp. Miguel Gutiérrez, pel lateral, aquest jugador que va jugar la temporada passada al Real Madrid, de fet és de la cantera del Madrid, era el suplent de Carvajal i Lucas Vázquez, i els minuts que va jugar van ser de molta qualitat, i crec que és un gran jugador. Continuem amb Yan Couto, el brasiler, campió dels Jocs Olímpics ara fa un any. Ja va estar al Girona fa un parell de temporades i és un jugador de molta qualitat, i pel lateral, per l'altre, que no és Miguel Gutiérrez, pot donar molta qualitat. Continuem amb Yangel Herrera, que és un gran jugador. No ha fet una bona temporada, s'ha de dir, a l'Espanyol, però fa un parell d'anys va jugar molt i molt bé al Granada, a l'Eurogranada. Crec que és un gran fitxatge pel mig del camp. Continuem amb Rodrigo Riquelme, l'ex de l'Atlètic de Madrid, una de les promeses de la cantera rojiblanca, que arriba al Girona. Crec que pot ser molt bon jugador, no sé si com a titular o com a suplent, però també és un gran fitxatge. I arribem amb el fitxatge. Se n'ha anat Nahuel Bustos, doncs havia d'arribar un altre argentí, Tati Castellanos, ex del New York City, de la MLS, era el màxim golejador de la Lliga, i ha vingut aquí al Girona, i de moment a la pretemporada ja porta 7 gols, i pot ser el perfecte company d'Estuani a la delantera. I també toca parlar de Sergio Gómez, és un lateral extrem que ha fet una gran temporada a l'Anderlecht, a Bèlgica, i ha fitxat el Manchester City per 15 milions, per aquella banda on hi ha Sitchenko i etc. I es creu que si el City no el volgués, com ja sabeu, el Girona és un club arrelat amb el City el podria cedir 1 o 2 temporades al Girona, i seria un gran reforç per als de Michel. I ara, per acabar, toca parlar de la flamant Roma que està construint José Mourinho. Quin equipàs, quins fitxatges, començant
per Matic, el jugador serbi, ex del Manchester United i del Chelsea. És un gran fitxatge per la medular del centre del camp, et pot aportar molta qualitat i molta veterania que la necessita un equip tan jove com la Roma. Continuem per Villar, és un porter ex del Benfica, és un gran porter i a més de molt futur, diria que té un 21 o 22 anys, és un porteràs i un gran fitxatge. José Mourinho. Continuem amb Kumbulla, és un jugador que ja jugava a la Roma, estava cedit, era titularíssim amb Smalling, i ara l'ha fitxat per 28 milions, un jugador de futur. Continuem amb Zeki Xlik, jugador turc, ex de Lille, també central, que jo crec que ve per ser titular, una defensa de 3 per Columba, ell i Smalling. Continuem amb el flamant fitxatge lliure de Dybala, és la peça que faltava juntament amb Pellegrini, Abraham. És un gran jugador que et pot aportar molt i molta qualitat, i a més és molt jove encara. Paulo Dybala, que va quedar ofuscat a la Juventus amb l'arribada de Cristiano ja fa 4 o 5 temporades, i Wijnaldum, que et pot donar al mig del camp una qualitat increïble. Arriba cedit per 1 o 2 temporades a una opció de compra de 25 milions d'euros del PSG. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriu-vos al canal, i recordeu, sortiu i disfruteu.